Jo no volia casar-me, no volia pegar aquest pas, però va haver una setmana que jo ensomiava totes les nits que jo me casava a Lucía. Totes les nits. Jo tenia microinfartos. A mi m'entraven 7 o 8 microinfartos segur. Jo no sé si és que feia molta calor, que jo estava tan nerviós que tenia més calor a la cara. En aquest moment, tota la gent que hi havia és com si m'havia quedat a soles. Jo ho veia i veia la gent, la veia parar. No pot ser. En el mateix moment el veia ahí davant de mi, no sabia com reaccionar, ni sabia què havia passat. M'imagine el first look. Lo que vinga després, jo vull que sigui perfecte, però en aquest moment crec que serà el més gran. No, estic ansiós de que plegui aquest moment. A mi l'estar en ella és com si fiques a carregar un iPhone. T'omples d'energia positiva i el l'endemà a lluitar per un altre dia. El rigor de la meva vida és ella. I és que quan estem just tinguem una energia tan bonica... Vull que imaginar-me i no me vull que imaginar. Vull que, conforme vaig a passar en transcurrir tot, ja no vull que imaginar-me res. No m'imagino res. Que no vull ni saber-ho. Vull que quan la veig diga uau. Em va recordar un moment con la boda de Salva. Home, dormiré, perquè al final dius, adorc. Però aquest nervioset de la patxa, segur que el vaig a tindre. Vull que sigui el nostre dia junt al que comparteixen el nostre dia a dia. Que ells facin especial aquest dia. No vull que sigui una cosa convencional, vull que sigui algo més. Per exemple, la festa està ambientada en un xiringuito, un playero. No és una boda, és una experiència. Estem treballant amb ganes perquè ens agrada. Per a nosaltres que la gent disfruti i s'ho passi bé és molt important. Perquè si ells s'ho passen bé, tot agarra més energia positiva i tot va més amunt. I això està guai. Un dia me vaig alçar i vaig dir, és que el que necessito és el que vull, tindre al meu costat. La il·lusió d'ella és que hi hagi una boda, per a mi també té que ser una il·lusió. Hi ha que fer-ho.